Molt bon dia o bon migdia. Estem aquí, bueno, estic aquí, sóc Anna Maria Agustí, presidenta ara, ja sóc presidenta de grups d'acompanyament al dol, i vaig rebre una demanda per part de la Mireia Biosca, que agraeixo, i vaig posar com a títol apropament al dol dels infants. Però potser no us trobareu, i això ja us ho dic d'entrada, allò que demanàveu, perquè m'he anat a l'inrevés. No donarem receptes, no posarem paraules, i molt conscientment he volgut fer un canvi de rumb, i ja ho veureu. Sí que voldria ressaltar que tant vosaltres, els pediatres, com l'escola, esteu en una posició privilegiada, una posició de proximitat a les famílies i als infants per l'ambient de confiança que vosaltres oferiu, per l'ambient de seguretat que els atorgueu i que ho heu molt ben establert. Per tant, sí que us dic quan que podeu ajudar. També voldria dir-vos, per desangoixar-vos, que el procés de dol, la majoria de les vegades, es resol favorablement amb un acompanyament. Parlar de l'acompanyament en profunditat ho haurem de treballar un altre dia. Però sí que posarem ara, us acostarem al que us trobareu. El que més us pot ajudar com a professionals per apropar-vos al dol és haver treballat els vostres propis dols, les vostres pròpies pèrdues i, sobretot, les vostres pròpies pors. Això és el que més determinarà les vostres actituds en relació a l'infant en dol i a la seva família. Trepitjar en pau pels territoris de la mort i la pèrdua sempre és difícil, però sí que podem dir que és impossible si ens hi aproximem des de les nostres pròpies dificultats. Per tant, ara, encara que no us vegi gaire les cares, us demano i us proposo una petita experiència. Anirem endins nostre i veurem si hi ha quelcom que hem viscut i què passa. Relaxeu-vos, sisplau, poseu els peus a terra, feu unes respiracions profundes, poquet a poquet, i tanqueu els ulls. Us demanaré fer un viatge una mica en el vostre interior. Situa't en la teva família d'origen. Ves a la teva infantesa en una circumstància difícil. En una circumstància que hagi pogut produir por, ràbia, tristesa. Una circumstància difícil. Entra dins teu, no tinguis por. Quan l'hagis trobada, aquesta circumstància, busca la cara de les persones que estan al teu costat. Pares, germans, avis, observa i mira la cara de cadascú. Repassen
un per un. Els pares, els germans, els avis, algun tiet. Observa i mira. I deixa't impregnar pel seu missatge. Quines emocions t'eren permeses? Quines no? Podies expressar-les lliurement? Què feien els adults? Què feies tu? Ara, escolta i sent els records. Què necessites? Podria preguntar i podria sentir si heu pogut fer aquest treball cap endarrere? En quina edat heu pogut anar? Hi ha algú que pugui dir? Bé. Si això ens és difícil, i ara veig que no podré sentir ningú, per les persones que us hagueu pogut apuntar una mica més tard, us faria fer un exercici, que és el que he demanat, i el podeu fer a casa amb tranquil·litat quan vulgueu, és situar-vos en la vostra família d'origen, anar a la vostra infantesa, en una circumstància difícil. Veieu, viviu, us impregneu d'aquesta circumstància i busqueu la cara de les persones que estaven en aquella realitat, en aquell moment. Segur que devien de ser els pares, els germans, els avis o algun tiet. Observa la cara de cadascú. Quines emocions tenen permeses i quines no? Podies expressar-les lliurement, aquestes emocions? Què feien els adults? Què feies tu? I llavors acabem dient, ara escolta i sent els records, o sigui que quan feu això deixeu-vos impregnar realment per tot el que heu viscut i llavors la pregunta és, ara què necessites? Torneu a posar-vos on éreu i llavors la pregunta seria a quina edat heu arribat? Hem arribat a vegades als 3 anys? Quins sentiments heu tingut? No m'ho podreu compartir, però ja veig que també us diria on noteu el que heu viscut? I poseu-vos la mà on ho heu viscut. Mireu. Anem. Continuem.
parlem d'emocions i sabem, i ho tenim molt clar, que les partim de quatre emocions bàsiques, l'alegria, la por, la ràbia, la tristesa, i que també tenim clar que les emocions ens remouen, ens exciten, ens agiten, no? Que les emocions són una informació íntima del que està passant en mi en aquest moment. Un toc d'atenció que ens situa en el present, en l'aquí i l'ara. Fixeu-vos, és bo saber-ho perquè aquest aquí i ara ens explica moltes coses. Aquest aquí, si quan heu viscut una emoció us he dit i hem parlat de poseu-vos la mà on ho heu sentit, si jo, per exemple, l'he sentit aquesta o una opressió que el pit, sí que puc dir-me que als peus no sento aquesta opressió. Sí? Per tant, sí que estic tota envaïda aparentment d'aquesta emoció, però fixa't, puc dir que els peus els tinc a fora. Per tant, és l'aquí i l'ara és en aquest moment. I això ens passa sempre amb tot. Eh? Tenim clar que les emocions són un avís primari amb funcions de conservació, relació i sociabilització de la persona. Ens permet reconèixer el nostre de dins i el nostre de fora. Per tant, podem resumir molt de pressa que les emocions tenen aspectes subjectius, per tant, són de cadascú i segur que són diferents en un que en un altre. Tenen les emocions uns estímuls desencadenants, dels quals nosaltres no hi podem fer res, tenen uns mecanismes fisiològics amb unes funcions adaptatives. I aquí sí que també us voldria dir una altra realitat que la tenim clara tots, però que l'hem de recordar. Cada emoció sempre ho posa tot en present. Tant el passat ens el fa present en aquest moment que vivim la emoció, com en el futur, si ens la plantegem, també ens la fa viure en el moment, no? Llavors, com puc acostar-me a qualsevol emoció? Doncs mireu, deixant el cap al carrer, des de les entranyes, sempre amb unes preguntes que ens poden ajudar. Què sento? És una manera d'acostar-nos. Què sento? Què em dic davant del que sento? I què faig o què deixo de fer amb el que sento? Bé, us podeu dir que estem parlant d'emocions quan hem de parlar del dol. Doncs mireu, el dol és una altra i altra emoció, totes ben barrejades, que nosaltres no en tenim cap mena de manera de poder-les desxifrar. El dol és entrar en un caos. I ja ho sé, que no queda fins i tot massa bé, però jo m'imagino aquell gatet que agafa un cabdell o una troca de llana, agafa la punta del fil i comença a córrer, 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 i comença a donar toms amb una cadira, amb una altra i amb un... I arriba un moment que se li acaba el fil, però que aquest fil, nosaltres, quan el trobem, ens és molt difícil de tornar-lo a capdellar i sovint el que fem és fer-hi un tall. I això, amb nosaltres, no ens és possible fer-ho. Doncs, ara aquí, per això us he dit que començaríem a l'inrevés, us poso la persona quan està en dol. Per tant, vaig a compartir la pantalla. Perfecte, sí, estupendo.
Val? Doncs mireu, sí? La persona té sempre, i totes les persones, aquestes dimensions, la física, la mental, la social, l'emocional i l'espiritual. Vull quedar-me un segon aquí per aclarir que l'espiritual, fins ara l'hem confós amb la religió, i tant l'espiritualitat com el dol són nous estudis que hem de conèixer i reconèixer. I també hem de dir que l'espiritualitat la té tothom. Val? Doncs mireu, així com diem que la persona té totes aquestes dimensions, quan hi ha la pèrdua, m'és igual pèrdua que amenaça de perdre. Per tant, és tant en la mort d'algú com en la pèrdua de la salut, totes aquestes dimensions queden tocades. I ara en parlarem un momentet de cadascuna. La dimensió física, hi ha insensibilitat, caigut buit a l'estómac, opressió al pit, hi ha falta d'aire. Recordem aquells vellets quan pujaven de petits que veien pujant les escales i fent ai, és com si no acabessin de donar el tom a la respiració, una opressió a la gola, és com si quan parles s'omplís, això s'inflés i apretés totes les cordes vocals. Hi ha una hipersensibilitat als sorolls, és com si els bàfels ens els posessin a dins, o sigui, enfocats de cara a les nostres orelles. Per tant, el plor del crió, la música, tot ho sentim a l'extrem més gran. Hi ha una debilitat muscular, hi ha una fatiga, hi ha una manca d'energia, una sequedat a la boca. I també, ara ho podem parlar amb tranquil·litat i s'entén més bé, el Covid ens ha fet adonar de que ens marxi el gust. L'olfacte no, però el gust en el dol sí. I pot ser molt bé que no trobem gust en el menjar. Què té a veure la mort d'algú o la pèrdua de la meva salut amb, doncs sí, sembla estrany, però va per aquí. I tenim unes conductes que són trastorns de son, trastorns d'alimentació, hi ha plors i sospirs. En la dimensió física, doncs, podem dir que hi ha dolor. I un dolor profund. Anem a la dimensió mental. Dimensió mental, jo acostumo a dir, perdoneu l'expressió, però que no ens hem tornat tontos, però que no sabem fer res i que no som els mateixos. Hi ha bloquejos. Anem a dir una cosa i no ens surt la paraula. Anem a fer aquella trucada per telèfon i no sabem com fer-la. Vivim una realitat, hi ha unes confusions, hi ha una preocupació, uns dubtes, unes obsessions. I també podem parlar d'il·lusions i pseudo-al·lucinacions. Sentir l'aroma d'aquella persona, sentir que arriba, que posa la clau al pany. Quan podem dir que la dimensió mental es col·lapsa. I fixeu-vos, imagineu-vos, no? Anàvem per la carretera amb aquell cotxe, amb tranquil·litat, i de repent ens trobem aquella pedra que ens talla, que no ens deixa passar, que no sabem si la podem escalar, si haurem de passar per sota o pel costat, no sabem com fer-ho.
Bé, no ens hem tornat tontos, però estem col·lapsats. La dimensió social, hi ha un aïllament, hi ha una evitació dels llocs que ens recorden el difunt i entrem en conflicte. I entrem en conflicte, i us he dit, tant com quan estem davant de la pèrdua de la salut com en la mort d'algú molt estimat. Per exemple, aquells pares que tenien tres fills i se'ls ha mort un fill, quants fills tenen? En tenen dos o en tenen tres? I els hi dic que no, que si en tenien tres, en continuen tenint tres. Dos aquí i un, si més no, en el cor. Aquí l'únic que ens hi fa posar és Hisenda quan ens fa fer la declaració de renda. Però la veritat és que continuem tenint aquells fills que teníem o continuem sent aquella persona que érem. Fins i tot aquell notari que fins ara era ell que signava els acords i ara resulta que no sap fins a quin punt pot prendre decisions davant de la seva malaltia. La dimensió emocional, doncs hi ha tristor, enuig, culpa i autoretrets, ansietat, enyorança i anhel, soledat, impotència, sensacions de despersonalització, alleujament, alliberament. Quan diem això, per exemple, acompanyant a una persona que està en el llit de mort i mor, ens podem, després d'haver-la vist patir i molt, podem tenir aquest sentiment d'alliberament. I a vegades això ens acompanya i ens suporta, però a l'hora de la veritat, a l'hora de la veritat, amb el temps, tornarem a sentir la mancança de la persona. Sí, que haurem estat contents d'haver-la acompanyat, però ens quedarem en què ens falta. L'únic que al començament ens pot ajudar. Bé, totes aquestes emocions ens fan tenir por. I vosaltres sabeu també què és la por. Ens paralitza. I aquí sí que m'agradaria dir-vos i posar-ho i remarcar-ho molt, que aquesta por ens para i no sabem com fer-ho i no l'hem experimentat mai. Aquesta dimensió emocional ens fa sentir que érem perfectes, bons, grandíssimament grans i boníssims, però també ens fa sentir que érem dolents i potser més que dolents i això no ho havíem viscut mai. És aquesta la por que ens fa sentir. I voldria també ja dir-vos que els sentiments no són ni bons ni dolents. No tenen adjectiu qualificatiu. Els sentiments són. Per tant, tot el que sentim, acollim-ho. Sí, acollim-ho. Què seria dolent el que faig amb el sentiment? Resulta que aquell metge que m'ha donat el diagnòstic o que m'ha dit que s'ha mort el meu marit o que s'ha mort el meu fill, què em surt de dintre? No sé què faria amb ell. Vale. Aquest no sé què faria amb ell seria el que, si volgués fer alguna cosa, el que seria dolent. Però només en surt aquell sentiment i és això el que hem d'acollir, no el que podria ser. Sí? I la dimensió espiritual, mireu, fins ara, quan jo ho explico més, és això, no? Estàvem enganxats amb aquella corda, estàvem enganxats a l'autobús, a la barra de l'autobús, i ara resulta que no tenim on enganxar-nos. Per tant, la dimensió espiritual
perdó, ens dona desesperança. Anem a posar al costat una mica el que us he dit. La dimensió física hi ha dolor, la mental hi ha col·lapse, la social hi ha conflicte, en la emocional hi ha por i en l'espiritual hi ha desesperança. Com està la persona quan està en dol? Continuem. Jo aquí també faig una broma i és una mica per posar-hi una mica de color. Si jo m'estic fent una col·lecció i em falta només aquest cromo, ni que me'l regalin, no el vull. No vull acabar la col·lecció. Sí? Perdoneu la broma. Val, aquí hem parlat de por. Sabem que la por pot provocar angoixa per l'amenaça que s'experimenta. L'angoixa causa encara més por. I l'ansietat pot esdevenir-ne el resultat d'ambdues. Per tant, sí que podem dir que no veiem el dolor, però sí que veiem el patiment. Veiem aquesta dependència, aquest aïllament, aquest estrès familiar, aquesta manca de sentit. Quan parlem d'aquesta realitat és el dolor total, és el patiment. I aquí, per d'altres realitats, mireu, el model de tres P's que cada vegada m'agrada més. Davant del dolor del dol, davant de la mancança, tenim tres passos. I tenim tres P's si volem. Saber que és un procés, ara l'explicarem, donar-nos permís per viure aquest procés i tenir paciència. Fixeu-vos, quan la persona entra en dol, no sap que passarà un procés, no sap que ella pot ser la mestressa d'aquest procés o de la manera de viure-ho i li estem demanant una paciència quan l'últim que tenim és paciència, perquè el dolor fa mal i no em deixa tirar endavant. Bé, anem a parlar d'aquest procés. El procés és inevitable i és inevitable perquè estar sans implica estar constantment immersos en experiències de dol. És necessari perquè ens obliga a renunciar a un món conegut per acceptar allò del que no en tenim cap referència. Comporta patiment, hem parlat moltes vegades, ho heu sentit dir que el dol és com si entréssim en un túnel que al principi no veiem la sortida, que amb el temps, poquet a poquet, anem veient unes pampallugues de llum i això és emocionant fins que podem veure aquella llum que ens ajuda a travessar-la, a travessar tot el túnel. Aquest procés és portador de creixement i tenim molt clar, com deia l'Elisabet Kubler-Ross, que asseguts en un banc, prenent el sol, en el jardí, mai no ens farem grans. Per tant, sí que tenim clar que no es pot créixer sense patir. Realitat que no la direm als pares o al nen el primer dia, no? I també tenim molt clar que aquest procés és actiu i evolutiu. I aquí llavors diríem, allò que no ets capaç d'acceptar és l'única causa del teu sofriment. Fugim dels traumes i dels patiments. Però no plantar cara al passat ni a mi mateix o a mi mateixa no em permet ser lliure. I també tenim clar que el meu secret és meu,
però en tant en quan és secret i és meu, aquest secret meu em posseeix. I aquí, això ho deia l'Edith Eger, ens dona una manera també de tirar endavant. Així com l'Ol Guerrero ens deia procés, permís i paciència, en aquest dolor profund i en aquest trauma emocional, Edith Eger, que va ser alumna del Viktor Frankl, Viktor Frankl, el coneixeu tothom i si no l'heu de llegir, és qui va escriure la logoteràpia, la teoria de la logoteràpia, i el trobareu en un llibre que es llegeix molt de pressa, però que és profund i fort, diu l'home en busca del sentit. Havia estat en un camp, en més d'un camp de concentració, i se'n va adonar que la gent que no podia tirar endavant eren aquells que no tenien cap mena de sentit de viure. Ell sí que el tenia. Volia trobar la seva dona, els pares de la seva dona, perquè quan amb ell l'envien abocat a un camp de concentració, els altres anaven cap a un altre o en el mateix però en un altre costat. Per tant, ens diu, davant d'aquest dolor que tenim, ens diu l'Edith Eger, reconèixer el que estic sentint i posar-li nom. Comencem a parlar de posar paraules. Acceptar com a meu el sentiment que tinc. Comprovar com vivint i experimentant aquest sentiment reacciona el meu cos. Per acabar acollint el sentiment ara i aquí. Sí? El tenim on el tenim? Ara. Aquest és el mantra de les emocions per a controlar-les. Reconèixer el que estic sentint i posar-li nom. Acceptar com a meu el sentiment que tinc. Comprovar com reacciona el meu cos. Acollir el sentiment ara i aquí. I aquí, aquest esforç que hem de fer, o que ha de fer, hem de fer ja nosaltres amb les nostres realitats i que ha de fer la persona en dol, ens parla de que la llibertat, que som lliures, i la llibertat parla d'acceptació, acceptar el que ha passat. No és posar-m'hi d'esquena, però per arribar a acceptar, potser sí que ens hi hem de posar d'esquena, hem de protestar, ens hem d'enfadar. La llibertat significa armar-nos de valor per a desmantellar la presó peça a peça. Ho hem de fer. Doncs per arribar aquí hi ha unes fites que ens ajudaran a dir adéu. Perdonar, això encara mira. El que potser és més difícil sentir-me perdonat. De vegada me n'adono més que som nosaltres el propi problema o el problema més gros que tenim. Sentir-se perdonat, sentir-se perdonada, agrair i manifestar l'estima i l'amor. Mireu, quan diem agrair, hi ha una frase que fa molt poc la vaig aprendre. El dol és passar de perdre el que teníem a tenir el que havíem perdut. Difícil, eh? Passar de perdre el que teníem a tenir el que havíem perdut. I això només ho podem fer a partir de l'agraïment
que ens porta a l'estima. Bé, aquí acabem aquesta primera part de la presentació i ens diu que només jo tinc la clau de la meva llibertat. Sí? Per tant, dependrà de mi de què puga, no? Bé, i ara ens veurem una mica les cares. Sí, i continuaré. Ara sí que me'n vaig als nens, no? El nen en dol viu el mateix que hem explicat. I tenim la sort, i té la sort el nen, que hi ha moments que se'n pot extraure. Per tant, aquí us diria, ojalà poguéssim fer una mica com els nens. Sí? Sí. Mane. Ai. Perdó. Sí, perdó, Val. Doncs, ojalà fóssim una mica com a nens, que no ens faci por trencar aquell estar contínuament. Doncs el dol en nens depèn de tres factors bàsics. El nen ho viu segons el concepte de mort que té elaborat. I on estem? Estem vivint una realitat que no parlem de la mort. Per tant, aquí són altres claus que vosaltres les teniu també i que podeu ajudar a les famílies, no? El nen també ho viu segons ho viu la seva família i el seu entorn. I també el nen ho viurà, depèn de la seva edat i la seva etapa de desenvolupament. Llavors, aquí ara ja vindríem a dir una mica com podem ajudar. I anem-ho a concretar una miqueteta. La mort, parlar de mort des de la biologia fins als 11-12 anys, no? No dorm, la persona morta no respira, no té fred, no té pipí. I aquí fixeu-vos tant a l'escola com vosaltres mateixos, com ens podem ajudar de les fulles de l'arbre a la tardor. Ha canviat de color? És la mateixa fulla, la mateixa mostra, però ha canviat de color i amb el temps l'apretem i tant sé que està es trenca. Però tot el que aquella persona tenia d'estima, de bonesa, de bellesa, de... Això no s'ha mort. S'ha mort aquell vestit amb el qual va néixer i que s'ha anat fent a la mida seva fins que ja no el necessitava. Sí? Tal com ens explicava Pessoa. No? Evitar, sobretot, els eufemismes. I aquí ho tenim una mica peliagut. Perquè, clar, quan parlem, quan algú se'ns ha mort molt proper, l'últim que podem dir, o el que ens costa molt de dir, és s'ha mort. Perquè, clar, quan ho diem, fixeu-vos, és a l'inrevés del que pensem. Quan ho diem, ens ho sentim i no volem sentir que s'ha mort. Sí? Per tant, és des d'aquí que és aquella paraula que ens costa tant de dir i que ja hem de fer l'esforç de dir-la immediatament, no? Per tant, no ha desaparegut, no se n'ha anat, no ens ha deixat. El nen pot viure l'abandó. El pare ha marxat? Ens ha deixat? O sigui que jo no li importava res? El pare... Aquella altra realitat s'ha perdut? O sigui, si jo em perdo algun dia, no em vindran a buscar mai?
Estan aquí tan panxos, encara que facin aquesta cara, o anem a dir, era tan bo que Déu s'emporta els millors. Escolteu, estem fent tots els esforços per a que aquella personeta es torni lletja i es porti malament, perquè l'últim que vol és que se l'emportin, o no? Per tant, vigilem, aquestes que semblen tonteries són greuges que oferim al nen per a viure-ho encara pitjor. Hem d'ajudar, depèn de l'edat, i també en una edat ja més grans, a distingir de les malalties greus i de que els tractaments, sempre hi ha tractaments, però hi ha vegades que no responen. Per tant, aquest sempre ja no l'he acabat de dir bé, no? Hi ha tractaments que a vegades ja no serveixen. Una altra realitat que també l'hem d'afrontar molt de pressa és deixar clar que la mort d'aquella persona o la malaltia d'aquella persona no en té cap culpa a l'infant. Ho sabem, que és egocèntric, no? És viu així, no? I és potser quan jugava amb aquella patada que li vaig donar, resulta que li vaig fer mal i això li va provocar. Aquí sí que tenim clar que la culpa en un moment o altre apareixerà sempre, en petits, en mitjans i en adults. Però el que haurem de fer és intentar descobrir-la, fer-la aflorar i aclarir-ho. I quan aclarim aquesta realitat, sempre és aquesta realitat que la volem aclarir d'aquella culpa que va passar llavors, per tant, ens estem parlant ara des d'un no estrès en aquella situació d'estrès. Ajudem a posar-nos a veure-la així també, no? Compartir les emocions. I això també és el que sentim, el que vivim, aquelles plors, en tant en quant nosaltres plorem davant de l'infant. Fins i tot vosaltres, pediatres, ho dic així, com els mestres, és en tant en quant vosaltres ploreu, permeteu que l'altre també plori. En tant en quant vosaltres us enfadeu, permeteu que l'altre també s'enfadi. Sí? Intentar explicar també la causa de la mort el més a prop possible i el més acurada possible. No filosofeu ni us en aneu al llenguatge d'aquestos que sabeu els metges que no entenem ningú mai. Que participin les cerimònies. I intentar no fer del nen aquell nen diferent. I aquí ve aquella expressió que ens surt de dins gairebé a tots sempre, i a mi també, pobret, no té pare. O pobret, se li ha mort el germà. Aquest sentiment ja el tindrà ell. Nosaltres, si li fem sentir així, si el fem sentir així, li agreugem aquesta realitat. I llavors aquí, potser, encara diria que el més important de tot des de vosaltres és escoltar. Escoltar molt per a descobrir les seves pors, les seves culpes, els seus neguits. Eines que ens poden ajudar, doncs vosaltres, especialment amb el nen i com més petit més, amb el dibuix. El dibuix ja ens va dir l'Elisabet Kubler-Ross, que era una eina fantàstica. La Montse Esquerda, que evidentment, pediatra, no? Ella ara fa moltes vegades els dibuixa com un cervell, que sembla com una coliflor, no? Ho dic així, i els diu quan ocupa
aquell pare, aquella mare, aquell germà que s'ha mort. Per tant, el que entenem anirà una mica descobrint tot això, no? Ens permetrà, no? També l'escriptura, la música també. L'escriptura especialment ens va bé per acomiadar-nos, per tancar aspectes pendents, per donar gràcies, per demanar perdó. I també sabeu que el conte ajuda molt. El conte hi ha aquells de la Lua, cada vegada me n'he donat més i m'agrada, perquè a l'acompanyar persones grans me n'he donat que, per exemple, una amiga que llegia molt, molt, molt i està entorn a la mort, doncs no podia llegir tant, els contes l'ajudaven. I ja, al demanar als pares que agafin aquest conte per l'infant, ells mateixos ja el llegeixen i ja els ajuda. I aquí doncs, n'hi ha molts, però, per exemple, un, el fil invisible, i sobretot per saber el camí del dol, els contes de la Lua i el Dani. Els podeu baixar, que estan en PDF, I sobretot les commemoracions. Llavors, ja acabo i us voldria dir, us el llegeixo, sobretot no menti mai, diu la Olga Herrero i la Concepció Poch. No diem si de cas tota la veritat, però no els enganyem. No parlar més enllà del nivell de comprensió de l'infant. Introduir, sisplau, el tema de la mort en la vida diària, no sols quan hi som, que el nen pugui començar a hagi sentit el que és la mort abans de trobar-s'hi vinculat i emocionalment, emprar la paraula mort, donar oportunitat al nen per parlar de la persona morta, parlar de la irreversibilitat de la mort, no el vulguem distreure, no impedim que el nen rebi consol dels amics i dels companys de l'escola, no amaguem el propi dolor i donar a conèixer que hi ha pues, persones que els poden ajudar. Torno a compartir pantalla. Un moment. No. He de posar, espera un moment, aquí, si així. I ja està. Ja està, Llavors, d'aquí, el que sí que hem de dir molt és poseu paraules al dolor. I això no ho podrem fer amb els altres si no ho hem fet primer nosaltres. I diu en Jasper, poseu paraules al dolor. El dolor que no parla gemega en el cor fins que les 15. Poseu paraules al dolor. El dolor que no parla gemega en el cor fins que les 15. I aquí sí que us puc dir amb tot el carinyo, amb tota la dolçor, amb aquelles paraules del Francesc Torralba que té paraules per a tot, diu, el nostre dolor en una situació de dol mai no els farà més mal que la nostra absència. I la nostra tristesa en una situació de dol sempre serà de més ajuda que no la nostra indiferència. Per tant, a posar-nos-hi. I llavors, ens diu Grolman, només el nen que ha estat entès i estimat serà capaç de donar comprensió i estima en el moment actual i al llarg de la seva vida. Fixeu-vos de què parlem. Entès
i estimat. Les dues coses. I quan estimem, intentem entendre. Per tant, no patiu. I ara aquí, si us voldria, si voleu, us presento una mica qui som. Us el deixo, us és igual. Que sapigueu que tenim especialment un grup d'infants de 5 a 20 anys, i que sempre primer acollim a les persones individualment, encara que després els puguem posar en grups, si volen. I també podem només acompanyar individualment. El grup d'infants ens és... Bueno, n'estem molt orgulloses i orgullosos, de debò. I llavors fem les jornades, que després us dic que farem la quinzena, fem l'especialista universitari en acompanyament al dol, que estem en la 7a edició, i que ajudar-vos especialment a conèixer l'infant en dol. Teniu el llibre de la Montse, especialment ella en nens, no? Que del nen i la mort, que és, el nen està destripat en les diferents edats. Teniu també aquests que vam fer, aquest conte el vam fer arran de la mort d'una nena de 4 anys a l'escola Ciutat Jardí. I el llibre del nen i la mort ens el van traduir El niño entre la muerte. I, bueno, fem el que ens demaneu i el que necessiteu. Llavors, no volia parar sense presentar-vos, que ja ho sabeu, que demà presentem el llibre de la mort de la Montse Esquerda, Hablar de la muerte para vivir y morir mejor, a les 7 de la tarda a l'Acadèmia Mariana, demà. El 27 de maig tornarem a fer, si Déu vol, la jornada que està bé per fer. Enguany parlarem la inaugural del suïcidi, hi haurà una taula rodona de pandèmia, hi haurà les experiències sobre nens en pandèmia i a l'escola i en dol, i després una taula sobre el dol migratori i els refugiats. Voldria també que tinguéssiu aquesta unitat de dol que s'ha fet a Sant Joan de Déu, amb el qual Sant Joan de Déu i grups d'acompanyament en dol hem fet conveni. Moltíssimes gràcies. I ara deixo de compartir. Bueno, si teniu alguna pregunta. Se sent? Hola, bon dia. Bueno, d'acord. Bé, moltíssimes gràcies, Anna Maria, perquè sempre ens toques la fibra que hauríem de tocar més sovint. Pel que fa al tema d'ara, tot el tema de la gent d'Ucraïna, que la canalla estan veient les situacions que les pantalles no et sento. Bueno, una mica la pregunta és, a veure, davant d'aquesta situació d'emigració i d'infants que es veuen que se n'han d'anar al seu país, quina seria pels nens d'aquí? Evidentment s'ha de tractar els d'allà que arriben, no? Per una banda, i per altra banda, com parlar amb els d'aquí d'aquest fenomen, no? Vull dir, que ens poguessis donar tres paraules sobre de quina manera podríem actuar per no fer mal, no? Vull dir, i diferenciant això, els nens que arriben, que ho han viscut, i els nens d'aquí que ho viuen. No sé si és un dol ja en segona persona o no, això, Anna Maria, vull dir que és... Sí, mira, Francesc, això m'agradaria contestar-te-ho, saps quan? Després de la jornada, entens? Però jo sí que diria,
així com hem començat, recordeu que hem fet aquella introspecció d'en un moment, doncs això potser ens podria ajudar. Ajudar al nen que en un moment determinat, quan ell s'ha sentit sol, quan s'ha sentit perdut, què hagués necessitat? Això al nen d'aquí. Des d'aquí, jo ho dic així, des d'aquí, potser l'ajudarem a sortir en fora i acollir a l'altre. Aquell altre que no està aquí perquè vol, que està obligat. Per tant, a l'altre l'haurem d'ajudar tant amb ell com a la seva família a viure aquest dol. Que, a veure, que hem d'entendre també l'altra realitat. Aquí, si venen, estaran molt bé i estaran molt millor que allà, però no oblidem que estan de dol, que no estan aquí perquè volen. Han hagut de marxar. O sigui, comprendre aquesta realitat i deixar-los-hi expressar. Bé? I llavors, des d'aquí, ens podrem ajuntar. Que això potser és el que hauríem hagut de fer sempre, doncs, amb els de color. I potser ara hauríem, jo penso que és el moment clar com per demanar perdó, perquè els d'aquí ens costa menys d'acollir-los i perquè som més propers i potser perquè ens toque, que ens pot tocar més de por, de prop, i els altres com els hem acollit. Jo, una de les maneres, Francesc, sé que no et responc, però és posar-me al lloc de l'altre. I per posar-me al lloc de l'altre, viure en mi una situació així, i això, fixa't, només que estiguis, que marxem nosaltres a Anglaterra i no acabem d'entendre la gent que estem parlant, ja és un enrenou, no? Doncs des d'aquí podrem sortir a l'altre. No sé si t'he contestat prou bé, però... I també acollir a l'altre tot el que ens pugui dir, el que està vivint. I no li tapem la boca del que està vivint, sí? Molt bé, molt bé. Gràcies, com sempre, Anna Maria. Bueno, gràcies a vosaltres. No sé si esperàveu això, però jo he pensat que si atensava com està la persona quan està en dol, és aquell cromo que us he dit, molt conscientment, jo no el voldria. Si hi ha alguna pregunta més, i si no, mira, suposo que m'he acotat a l'hora. És una mica difícil parlar sense veure a ningú, sense que hi sigueu. I això ho dic perquè també m'ho entengueu. Però si serveix, ja m'està bé. Moltes vegades diem que el nostre coneixement, el nostre saber fer com a professionals, depèn de dues coses. Una són les aptituds, que són la teoria i les habilitats que tinguem, i l'altra és l'actitud de posar-nos davant del fenomen, no? I en aquest sentit jo crec que ens has regalat una lliçó preciosa d'actitud a partir del propi coneixement, no? I això normalment no ho fem. I ha estat molt bé que, limitant-te amb el temps i fent-ho tan bé com ho has fet, vull dir, tot i patir el començament, però moltes gràcies, no? Per fer-nos més persones, no? Més persones que poden apreciar el dol dels altres quan podem apreciar el nostre, no? Va per aquí. I qui no ha tingut cap dol de nosaltres, no? Vull dir, qui no ha tingut una contrarietat, doncs posar-nos allà, adonar-nos, acollir-nos i llavors des d'aquí podem acollir els altres.
Molt bé. I gràcies, Francesc, per les paraules, que sé que m'estimes molt. Sí. I tant, ja ho molt saps. Bé. Molt bé. Pues espero que us pugui servir del que vulgueu d'ajuda i ens podeu demanar el que vulgueu, que si està al nostre abast, estarem allà. Moltes gràcies. Moltes gràcies.